Hola, amics. Avui vos vaig a parlar de la vida d'una dona molt influent i molt respectada, la primera matemàtica i científica de la que se té constància escrita, que s'anomenava Hipàtia, Hipàtia d'Alexandria. Hipàtia va néixer al segle IV, és a dir, fa quasi 2000 anys, a Alexandria, que era el centre de la cultura, de la ciència, de l'art hel·lenístics, i malgrat que en aquesta època estava dominada per l'Imperi Romà, va heredar molts dels trets de les idees i dels pensaments grecs. Hipàtia era filla d'un matemàtic i un astrònom molt important de l'època, que s'anomenava Teon. Entonces, ja siga per les influències de tindre a son pare en casa, que era instructor, era matemàtic i astrònom, va desenvolupar un interès molt gran per les ciències i per l'astronomia ja des de menuda. I ja sent xicoteta, ajudava a son pare a resoldre enigmes i contribuïa a les seues discussions en altres científics i col·laborava en els seus projectes. Entonces, quan Hipàtia va créixer, es va enfrontar a una societat, a una època en què se privava totalment a les dones del coneixement i no podia desenvolupar de manera normal el seu interès, la seva carrera acadèmica. Malgrat això, també millor per la proximitat amb son pare, Hipàtia visitava molt sovint el museu, que era el centre de desenvolupament científic de l'època, i allí va tindre l'oportunitat de conèixer altres científics, altres pensadors i inclús d'accedir als seus textos. Es va formar també fent visites a Roma, a Atenes, i hi hagué un moment en el que va començar a cridar l'atenció de la gent per el seu coneixement i la seva valia. Hipàtia va millorar les investigacions de son pare en astronomia i en matemàtiques, va començar a cartografiar, a localitzar els cossos celestes al cel, va desenvolupar l'aritmètica matemàtica de manera que va proposar maneres més fàcils i més ràpides de calcular coses, de fer operacions matemàtiques, va desenvolupar el tema de la geometria, va ser una inventora fantàstica, inventà l'astrolabi, que és un instrument d'astronomia que serveix per a localitzar, per a mesurar la posició de les estrelles, i això ajudava a la gent de l'època a orientar-se i a saber quina hora era el dia, bàsicament. Entonces, a part d'això, va fer altres invents, com un aparell que permetia mesurar el pes dels líquids, el nivell de l'aigua i moltes altres coses molt útils que van ser oblidades després de la seva mort, però que afortunadament pogueren rescatar-se per les cartes que ella compartia i escrivia als seus seguidors. Perquè sí, va tindre molts seguidors i va tindre molts deixebles, perquè hi hagué un moment en el que la seva fama era indudable i tot el món volia ser alumne d'ella i tot el món la volia seguir. Ella va ser una gran professora, impartia classes de filosofia, de matemàtiques, de física, d'astronomia, i va començar a tindre molts seguidors, de manera que la seva casa on ella vivia es convertia com una espècie d'hospital on la gent acudia a demanar-li consell, a fer-li preguntes, a proposar-li dubtes, a escoltar-la, simplement, escoltar-la parlar tot el que sabia. I això va començar a generar problemes en la gent que tenia el poder de la ciutat. La ciutat d'Alexandria estava dominada per un prefecte que era una persona que havia posat l'emperador de Constantinoble al càrrec de governar la ciutat. I aquesta persona era molt pròxima a Hipàtia i l'admirava moltíssim i anava a demanar-li consell i confiava molt en el seu criteri. Però la ciutat estava governada de manera no oficial per un bisbe que s'anomenava Cirilo, que estava sent important en aquesta època i estava agarrant importància perquè hi havia molts seguidors del cristianisme, que estava arribant al seu apogeu. Aleshores, Cirilo, per pura enveja, va començar a veure en Hipàtia una amenaça al seu poder, perquè estava perdent molts dels seus seguidors, en vez de seguir cegament les seues creences de que les estrelles estan així perquè Déu ha dit que estan així, seguien a Hipàtia i els seus coneixements científics. Hipàtia era una persona molt tolerant. Ella no era cristiana, però tampoc era jueva, tampoc era musulmana, tampoc era de ningun tipus de religió. Ella respectava totes les religions i acceptava deixebles que foren de tot tipus,
de pensaments i de religions. Ella no estava en contra d'això. Ella es posava els fets científics i donava llibertat a la gent, als seus deixebles, de que interpretaren com volgueren aquests fets. Però, malgrat això, malgrat tota la seva tolerància, el senyor Cirilo no va ser així de tolerant i quan la veia una amenaça i veia que el prefecte de la ciutat confiava molt en ella, va ordenar que la mataren. I un grup de fanàtics dels seguidors de Cirilo la van agafar, la van interceptar mentre tornava a casa en una carrossa, li van fer despullar-se, li van pegar, la van matar de les maneres més cruels que se pugueu imaginar, burlant-se d'ella, i Hipàtia va passar a ser una màrtir i la seva injusta mort, algo que va impactar molt als artistes i als escriptors que vingueren després i s'inspiraren en la seva figura. Gràcies també a això un poc i a les cartes que compartia en els seus deixebles, sabem de la seva història i sabem de la seva vida. I és una persona molt influent, és una dona, un exemple d'una dona forta, una dona valenta, una dona brillant que lluitava per els seus ideals de vida i científics. I és un exemple que tots crec que és molt important que coneguem.